Hola, clics, què tal? Avui us porto una activitat molt guai. Aquests dies suposo que esteu menjant molta verdura, perquè no s'ha de menjar amb molta verdura. Tot i que a vegades menjar verdura se'ns pot fer una miqueta feixuc. O sigui que avui aprendrem a fer una pizza amb base de bròquil. El primer que hem de fer és, evidentment, rentar-nos les mans. Comencem. Molt bé. Doncs us explicaré què necessitem per fer la base. De moment, per fer la base, mireu, necessitem una llesca, no sé, jo dic lonxa, però no sé si és molt correcte, de formatge del que sigui. Aquest és de cabra, però el que sigui ens serveix. 2 ous, un bròquil, pot ser congelat, pot ser fresc, pot ser del tipus que sigui, com sigui. Sal, orenga, perquè clar, una pizza sense orenga doncs no és una pizza. Pebre, paper vegetal, també podem utilitzar paper d'alumini, tot i que no va tan bé i a més contamina molt més. Jo utilitzaré també un estri de liqué i un drap de fil, sobretot que sigui de fil. I ara el primer que farem serà tallar i abans rentar el bròquil, i això no ho podeu fer sols, heu de demanar ajuda a un adult. Ara ja l'he tallat i el posaré al liqué. Si no en teniu, s'ha de fer al vapor, perquè si el bulliu, veureu que després, inclús quan el traiem del liqué, li traurem la humitat. Per tant, ens interessa que realment no estigui humit. Si el bullíssim agafaria molta aigua. Aleshores, si no teniu aquest estri al liqué, amb un tàper al que li poseu la tapa i deixeu un trosset sense tapar, ja valdria. Aleshores, és molt important, si el bròquil és fresc, com aquest d'aquí, s'hi ha d'afegir aigua, perquè si no es cremaria. Si el bròquil és congelat, no cal afegir aigua perquè la congelació és aigua. Ara ja tinc aquí el bròquil fent voltes pel microones. Mireu, l'he posat més o menys 10 minuts al tope, perquè a mi m'agrada que quedi tubet. Si us agrada el bròquil molt al dente, molt, jo penso que en 5 minuts ja en tindríem prou. Però a mi que m'agrada tubet, el deixo més estona. I mentrestant vaig a preescalfar el forn. El meu forn no té graus, tot i que sabem que el màxim són 250 i aquí ha d'estar entre 150 i 170. Per tant, jo ho poso a la meitat amunt i avall. Si ja l'he tret del vapor ara mateix, dic del microones, del vapor és el que surt, i no ho tragueu vosaltres del microones, sobretot ho ha de fer un adult amb manoplàs, perquè el vapor crema, suposo que ho sabeu. Llavors ara el que faré serà posar-lo a dins d'un pot per la batedora, tipus com aquest, i batre-ho, o sigui triturar-ho. I així m'ha quedat, i ara el que hem de fer és treure-li la humitat. Com? Doncs molt fàcil, extenem el drap i posem aquí tota la massa de bròquil i literalment ho escorrem. Ara us ensenyaré. Mirem, fem un farcellet així, jo ara no ho puc fer perquè amb una mà estic aguantant el mòbil, però ho anem cargolant cap a una banda i cap a l'altra. Aquest pas és molt important, perquè si no el féssim, veuríem que la pizza després en realitat quedaria molt humida i es faria com una mena de sopa rara. Després ho tornem a ficar dins el mateix recipient on ho hem triturat el primer cop i posem els altres ingredients, ou i formatge. I ara què falta? Salar-ho, perquè si no serà sossíssim, i posar-hi les espècies. L'orenga, perquè una pizza sense orenga doncs no és una pizza, i el pebre, que si em passo la liaré, o sigui que us ensenyaré després com queda triturat, però ara hi posaré pebre. M'he deixat de dir-vos que el drap amb què escorrem la massa ha d'estar net, evidentment, perquè si fos brut, no sé, potser tindria gust la pizza d'una altra cosa. Arribats a aquest punt seria més o menys així, però jo trobo que està una mica, no líquida, però no està prou espessa. Aleshores jo ara el que li tiraré serà un polsim o 2 de farina fins que acabi de lligar una miqueta, perquè ara no queda molt espessota. Llavors, si posem molt poqueta farina ja veureu que lliga molt més, llavors queda més com una pizza. Ja l'he triturat i l'he posat bé i queda així. Seria la massa de la nostra pizza. Vigileu que no quedin clapetes, perquè llavors
Es pot agafar amb la mà com si fos una pizza realment, després quan te la menges, per això és molt important que estigui molt ben repartida la massa. I ara què farem? La posarem 20 minuts al forn, que ja hem preescalfat. Mireu, i aquests són els ingredients que posaré sobre la massa. Salsa de tomàquet, evidentment. Aquesta té també, és tomàquet i ceba, i la veritat és que m'agrada molt. Aquí no es veu, bueno, suposo que intuïu que són olives. Això és una mena de carn vegetal, o sigui, de soja com processada així, en plan, amb espècies i tal, i formatge per pizza light, no sé, és el que tenia realment per casa. I ara veureu, ara de seguida us ensenyaré com queda la massa. I mireu com ha quedat, fa una olor impressionant. I ara què farem? Doncs hi posarem tots els ingredients a sobre i us ensenyaré com queda. I m'ha quedat així. I ara la posarem 10 minutets al forn i ja la podrem menjar. I ha quedat així, finalment. I fa una pinta impressionant. Ara ja ens la podríem menjar, però, nois, són les 17:45 que encara m'espera una bona espera abans de menjar-me-la. I fins aquí la meva classe d'avui. Espero que us hagi agradat i si ho poseu en pràctica ens agradarà molt veure-ho. O sigui que si voleu pujar una fotografia a les xarxes socials i etiquetar-nos i posar els hashtags Cuidem-nos i Contagiem Talent, serem molt feliços. Espero veure-us molt aviat i us envio un petó enorme en la distància.